Hola, en aquest mòdul parlarem d'una tècnica gens intrusiva per l'usuari que s'utilitza molt en màrqueting digital. Aquesta tècnica es diu inbound marketing. I també parlarem de la generació de leads, com aconseguir usuaris que ens deixin les seves dades per poder oferir-li després el producte o servei. L'inbound marketing no és res més que una tècnica que utilitzem a màrqueting digital i no és gens intrusiva per l'usuari. Amb aquesta tècnica el que volem aconseguir és la generació de leads, que és superimportant dins del màrqueting digital. Llavors, aquesta estratègia, com diem, està basada en atraure clients amb un contingut que sigui útil i rellevant. I estem afegint valor. Valor per a aquest usuari, per a aquest comprador en el seu recorregut. Quines etapes té aquesta metodologia? Doncs una, atraure a l'usuari i generar trànsit a l'empresa. Aquí ens basem en màrqueting de continguts, SEO i una àmplia presència dins de les xarxes socials. L'altre és convertir a l'usuari en una oportunitat de venda. La tercera seria tancar aquesta venda, un cop que tenim les dades que hem recollit de l'usuari. En aquest procés es fa amb eines d'automatització i és el que se li diu el lead nurturing. I l'altre és, un cop que hem convertit ja a aquest usuari en client, doncs atendre'l bé a la postvenda. S'ha de sentir satisfet, li hem d'anar oferint encara més informació i hem de mostrar interès per ell. Com es fa el tema de la generació de leads? Què és un lead? Doncs, com hem comentat, és una part molt important i és fonamental per a aquesta tècnica de màrqueting. I el que entenem com a lead és un usuari que està a la fase inicial del procés de compra, que li hem donat contingut de valor i ens deixa les seves dades, normalment a través d'un formulari. Com podem categoritzar aquests leads? Lead fred, lead templat i lead calent. Què és un lead fred? Doncs és un usuari que pot presentar interès a la marca, però que de moment no estan a la nostra web, no ens han deixat tampoc les dades tampoc per convertir-se en clients. Com estan captats a l'etapa inicial, que és quan s'adonen que tenen una necessitat, en aquest usuari tenim moltes més possibilitats de persuadir-los perquè consumeixin la nostra marca. Després tenim el lead templat, que està en el punt intermedi. Ja té consciència de la seva necessitat, però encara està indecís amb la compra. Aquest lead, aquest usuari, hem de ser molt persuasius per portar-los cap a que consumeixin el nostre producte. I després tenim el lead calent, que és el perfecte client ideal, que es troba en un estat avançat del cicle de la compra, reconeix la nostra marca, sap qui som, ens ha investigat per dalt i per baix. Llavors, aquest lead, com ja té tota la informació, ens resulta més difícil portar-lo cap a la compra del que ens esperem. Aquest lead demana molta informació i molt concreta i és molt important que els hi responguem amb transparència i amb veracitat. Penseu que aquest lead calent, sap de nosaltres tot. I aquí doncs, és una miqueta les tècniques que tenim en el màrqueting digital, doncs,
per aconseguir aquest procés final, que és el de compra, el de que els usuaris consumeixin el nostre producte o el nostre servei.